Són alumnes de primer d'ESO de l'escola Cor de Maria d'Olot. Durant una hora es converteixen en personatges d'un joc de rol que els ha de fer reflexionar sobre la promoció de la salut. L'EPSalut és un recurs educatiu que oferim als centres, a primer d'ESO, tots els alumnes de primer d'ESO, llavors els centres que ho sol·liciten, venim i fem una sessió d'una hora, que és una sessió on es treballa el tema de promoció de la salut. Llavors es fan una sèrie de jocs i es reflexiona sobre quin concepte de salut tenim i veure-ho des de la cara més positiva de la salut. Cada sessió d'una hora de durada consisteix en una primera part de jocs de rol i a continuació els alumnes reflexionen dels temes de salut que s'han treballat a través del joc i la resposta que es va obtenint és més que positiva. La veritat és que estaven acostumats a la prevenció i ara han vist una miqueta el que era la promoció en quant a salut. Veig que s'ho estan passant molt bé i a més doncs, que a través d'un joc de rol que han fet uns 4 grups, doncs entre ells proven les diferents habilitats que tenen cadascun. Suposem que a més se'n descobreixen de noves i això els fa estar més dinàmics amb l'activitat. Aquest és el segon any que el Servei de Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa organitza l'EPSalut, que van començar l'any passat després de detectar que els mateixos joves trobaven a faltar aquesta informació. L'any passat, a partir de la petició dels nostres joves, per primera vegada es va oferir el programa EPSalut. Tot i sent la primera vegada va tenir una resposta molt positiva perquè ja se'ns hi varen apuntar 11 centres. Això ens va permetre poder arribar a uns 300 alumnes. Degut a l'èxit de l'any passat, aquest per segona vegada doncs, hem tornat a oferir als centres el programa. I aquí doncs, s'hi ha guanyat que hem passat de 11 centres a 15. Això és molt important perquè això serà uns 100 alumnes més que hi podrem arribar. També estem molt contents perquè a més també se'ns hi han afegit el Centre d'Educació Especial Joan 23 i en aquest cas la Cor de Maria, que és aquí on estem avui. Amb l'EPSalut, el Servei de Joventut del Consell Comarcal pretén treballar sobre promoció de la salut amb els adolescents de la comarca, portant a terme una acció innovadora i fent arribar a través dels instituts de secundària aquesta visió positiva de la salut als adolescents i alhora ajudant-los a utilitzar els seus propis recursos. Arran d'unes enquestes que es van fer en els joves i quan demanàvem el tema de salut, ells ens expressaven que hi havia molts recursos o que tenien molta informació de prevenció de la salut, però trobaven a faltar com temes de promoció, no? De com ells fer, al cap i a la fi el que et demanés poder ser més feliços, poder ser més saludables, poder tenir uns hàbits de vida saludables. Llavors va sortir la idea de fer un recurs on poder els girar aquest concepte de salut, no des del punt negatiu, no des de la falta de que salut és la falta de malaltia, sinó que salut la pots generar tu mateix, la teva pròpia salut, no? Que et veig responsable de cuidar la teva pròpia salut.